La tecnologia és evident que està avançant molt i jo crec que pot marcar una inflexió molt, molt important en la forma com hem d'abordar aquestes problemàtiques, no? La tecnologia és molt àmplia i quan parlem de tecnologia a vegades pensem només en les TIC i en les apps i en les tecnologies de la informació, però la tecnologia té unes vessants molt, molt interessants des del punt de vista de la domòtica, de nous materials, de noves maneres d'afrontar aquestes problemàtiques, tant a nivell del carrer com a casa, com de possibilitats per les diferents discapacitats de poder assumir estats d'autonomia cada vegada més normalitzades, per entendre'ns, no? És a dir, la tecnologia és una oportunitat sempre quan la sabem aplicar bé amb els models d'atenció. La tecnologia per se no té molt interès, però la tecnologia aplicada, la tecnologia adaptada i ben orientada en funcions de models assistencials o de necessitats concretes, jo crec sincerament que és una oportunitat de futur per a aquestes problemàtiques que es tractaran al Congrés. Hi ha una mancança molt important de com aplicar aquestes tecnologies a la vida quotidiana de forma comunitària, perquè arribi a tothom. A nosaltres ens sembla que hi ha un gap, no? Una distància entre aquesta recerca bàsica i després la possible aplicació, i no tant la biomèdica, sinó l'aplicació integral amb la implicació dels agents locals i els propis ajuntaments i el propi ciutadà. És a dir, hi ha una distància entre com podem aplicar de forma sistemàtica aquestes tecnologies en la població amb un concepte de cost-eficiència. Perquè el que no pot ser és que aquestes noves tecnologies siguin tan cares que siguin inassumibles i que no es puguin aplicar de forma comunitària perquè serveixin per la majoria de la població. Aquí hi ha una distància i que creiem que l'hem d'abordar i que hem de saber com fer que aquestes tecnologies en general arribin a la població per solucionar els seus problemes més quotidians. Nosaltres hem apostat per una metodologia per fer això que en diem el Living Lab. Tenim una proposta que és l'aplicació de tecnologies desenvolupades de diverses maneres amb espais concrets, ciutadans, amb participació de la ciutadania. Això se'n diu Living Lab i el concepte de Living Lab és un concepte de gran èxit a Europa, jo crec que és un concepte de futur i és un concepte de coparticipació i de cocreació de projectes, però coparticipació amb el propi usuari i amb plans pilots concrets que abordin patologies i problemàtiques concretes, no? El model Living Lab ens sembla que és una bona manera d'aproximar la tecnologia a les persones i sobretot enfocant en diversos problemes concrets, i aquí cada projecte té el seu interès. Així, nosaltres el que hem fet ha sigut precisament fer una crida a través del CIMTI. El CIMTI és un altre dels grans projectes que tenim des de l'ITAM, que és el Centre d'Integració de les Medicines i Tecnologies Innovadores, que és aquest espai d'integrar necessitats i tecnologies, una mica en el model que utilitza la costa est dels Estats Units, a Boston, amb els grans centres de recerca i de transferència d'allà. I el que tenim en aquest moment, precisament, és una crida a tots els agents que desenvolupin propostes que s'han de convertir en projectes enfocats bàsicament a l'atenció social i sanitària domiciliària, i una de les línies és precisament el desenvolupament de l'autonomia personal. Això vol dir que estem dinamitzant,
que surtin molts projectes, dels quals hi haurà una selecció molt acurada i molt rigorosa de quins són els millors, els que tinguin més gran impacte sobre la població, i aquests seran els que impulsarem amb tota la seva fase de maduració, d'acceleració i de finançament. De manera que en pocs mesos estarem desenvolupant grans projectes que hauran sorgit dels propis agents de forma consorciada, molts d'ells, que s'agrupen i treballen conjuntament i que poden ajudar a donar resposta a algunes d'aquestes problemàtiques. Totes no, això és molt complex i hem d'anar segurament peça per peça, no? I hem d'anar segurament a abordar problemàtiques concretes que poden ser algunes de la llar, però algunes orientades a la pròpia patologia que tinguin les persones que els generen la discapacitat, i d'altres de forma genèrica, en forma de coordinació dels diversos recursos que ja existeixen i que moltes vegades estan fragmentats, no? Per tant, des de l'EITAT estem impulsant projectes consorciats que no és pel que nosaltres que potser els donem un suport tecnològic, sinó que sorgeixen dels mateixos agents que estan quotidianament treballant amb les persones, no? I que s'avalua precisament l'impacte que podrà tenir sobre la qualitat de vida d'aquestes persones. Per tant, podríem dir que estem positivament treballant perquè hi hagi bons projectes que vagin a abordar aquestes problemàtiques. Amb una capa d'intel·ligència artificial que va associada a la Big Data, ens pot permetre fer predicció a l'hora d'orientar propostes terapèutiques o de seleccionar persones amb més risc. Això és molt interessant. Quina problemàtica va associada aquí? La confidencialitat de les dades i qui utilitza aquestes dades, no? Jo crec que això ja hi ha gent que s'està cuidant de com s'ha de fer. Està clar que no han de tenir un ús comercial, però sí que han de poder-se utilitzar per tenir un ús social i un ús que millori les condicions de les persones. Però que és inevitable d'utilitzar-ho, perquè un bon ús ens ha de permetre ser molt més eficients a l'hora de fer les intervencions. Si nosaltres coneixem d'un col·lectiu de persones quines són les que estan en risc en base d'un conjunt de paràmetres que s'han pogut introduir en aquest sistema d'intel·ligència, ens permet fer plans d'abordatge molt selectius que poden ser molt interessants amb gent, i parlo en concret, per exemple, d'accidents vasculars cerebrals o persones que poden després tenir una hemiplegia que els ocasionarà una important merma en la seva autonomia i en la seva qualitat de vida, no? Igual que en el cas tan prevalent de l'Alzheimer, no? És a dir, si nosaltres som capaços de determinar les persones que genèticament o ambientalment tenen més possibilitats, podem fer intervencions preventives molt, molt interessants, no? Per tant, el futur passa per aquí i els riscos són la utilització adequada d'aquestes dades sense fins comercials. Jo crec que sí, que el que manca és una estratègia global de com abordar l'envelliment de la població des d'un punt de vista de totes les polítiques que tenen a veure. És important la política urbanística per l'accessibilitat, és important la política mediambiental per la pròpia qualitat de l'aire, etc. És important l'empoderament de les persones, és a dir, la capacitat de les persones a ser responsables de la seva pròpia salut. La prevenció de les malalties i la promoció de la salut és un element que queda pendent perquè la majoria de recursos al final van al tema assistencial. És a dir, és més cost eficient preveure les malalties cardiovasculars que pas després tractar de forma molt eficient i ràpida el codi ictus i el codi infart, que està molt bé.
però hem de implicar a tothom, perquè això és no només les administracions, sinó també les empreses, les entitats sense ànim de lucre i sobretot de la pròpia població, de que la prevenció és molt important i que és transcendent anar abordant la pròpia autonomia personal en els moments en els quals va minvant, no? És a dir, si el problema és de mobilitat, s'ha de solucionar la mobilitat. Si el problema és de soledat, s'ha d'abordar la soledat. Si el problema és de malaltia, s'ha d'abordar la malaltia. Si el problema és de la vista, s'ha d'abordar de com fer-ho de forma progressiva. Si el problema és auditiu, és a dir, les discapacitats, la manca d'autonomia, anar-ho abordant globalment i col·lectivament per intentar que la gent visqui més anys, però amb més capacitat d'estar sol o acompanyat, però que no necessiti ingrés amb espais de dependència i ingrés amb sociosanitari o ingrés amb institucions. Si no ho enfoquem globalment, amb un compromís i amb una estratègia global, anirem fent illes, no?, que poden estar molt bé, però que la tecnologia no ens ajudarà. Per mi cal una estratègia global de les institucions per abordar aquest envelliment saludable. De fet, Europa ja ho fa. Europa ja ha posat aquest repte sobre la taula i hem d'entendre-ho com un repte que hi hem d'anar-hi aportant solucions. Congressos com el que ens ocupen poden permetre compartir idees, compartir propostes i el que cal és el compromís després de les administracions d'incorporar-ho. Aquest és el segon gran repte. Com aquestes solucions s'han d'incorporar en un sistema que en el cas del sistema sanitari és un sistema bàsicament públic, universal, en el cas del sistema social és molt compartit, però qui tenen moltes responsabilitats les administracions també, no? Per tant, el compromís de les administracions, el compromís d'Europa en el sentit també de finançament de projectes innovadors, però sobretot, sobretot, l'empoderament de les persones per ser responsables de la seva pròpia salut i de la seva evolució vital i aleshores, quan ho necessitin, tenir el suport necessari. Però l'objectiu seria que la gent visqués el màxim d'anys, amb la màxima autonomia i que a l'hora de morir, morís, si pot ser, sana, no? Aquest seria l'objectiu que el grup està marcat també.